Preparada? Vinga. Som-hi. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Volem informar-vos que aquest és l'últim vídeo que farem en aquest primer any de vida del canal! Un any de vida d'Aventura per Japó. Ja fa un any que estem aquí amb vosaltres, que esteu aquí amb nosaltres, és a dir, que estem tots junts, que som nakamas, que tot això ha començat i que aquest projecte segueix sent possible gràcies a vosaltres. És per això que hem decidit recuperar i reciclar la primera secció que vam fer en aquest canal, que s'anomenava Descobrint Japó. L'objectiu d'aquesta secció és descriure i explicar breument elements, llocs o trets característics que podeu trobar o veure si viatgeu al Japó. Avui parlarem dels cafès temàtics més curiosos i més originals que podem trobar en el país. Evidentment, no els enumerarem a tots, perquè hi ha una llista ben llarga. Però sí que hem pensat que parlarem dels que potser us poden interessar i agradar més. Abans de començar, heu de tenir en compte algunes coses si teniu intenció de visitar aquests cafès, aquests restaurants temàtics. Primer de tot, heu de tenir present que, molt possiblement, pagareu més per l'ambientació, l'espectacle, la tematització del lloc i dels propis plats que per la qualitat del menjar pròpiament dita. A més, és possible que hagueu de reservar la vostra cita amb bastanta antelació. Dit això, comencem amb el Pokémon Café. Aquest és l'únic dels cafès dels que parlarem avui que hem tingut el privilegi de visitar i gràcies a això ens ha animat a fer aquest vídeo. Nosaltres vam anar al de Tòquio, però també és cert que n'hi ha un a Osaka. Com a bon fan de Pokémon, només entrar ja vaig veure que estava trepitjant el paradís. Hi havia criatures de les més famoses de la saga per tot arreu en forma de figures, de peluixos, tot, les taules, les parets, era espectacular. I això també es tradueix, com ja hem comentat, en els plats que et serveixen, que són completament tematitzats i en forma d'alguns Pokémons, com en aquest cas l'Espeon. A més, un cop estàs en allà, mentre estàs menjant el teu plat i vas veient l'ambient, de cop i volta hi ha un espectacle. Surten els animalons de Pokémon i doncs comencen a cantar, a ballar, interactuen amb el públic i això, sobretot, agrada molt als més petits i als no tan petits. Jo sóc un d'aquests no tan petits. Ara que diem això dels animalons, segur que molts de vosaltres heu sentit a parlar dels cafès de gats, o els Neko Bar o Neko Café. Però potser no sabeu que el seu origen no va ser al Japó, sinó que va ser la ciutat de Taipei, a Taiwan, on el 1998 va obrir el que es coneix com el primer cafè de gats. No va ser fins al 2004 que a Osaka es va obrir també un cafè de temàtica similar. Això s'ha anat popularitzant més i fins i tot crec que a Barcelona ja n'hi ha un, però també podem trobar molts altres cafès d'animals diferents, cafès de conills, ocells o alguns altres tipus d'animals. De fet, nosaltres a Mitaka en vam poder veure un d'ocells mentre caminàvem pel carrer. Una molt bona experiència per compartir entre persones i animals. El següent cafè del que us parlarem és el Kawaii Monster Café, que el podem trobar a Harajuku. La decoració és espectacular. Tot té un toc kawaii portat a l'extrem. Les taules són tasses de cafè. Hi ha magdalenes, sucres, arcs de Sant Martí, galetes gegants. És meravellós. A part de la decoració, aquest establiment està freqüentat per uns monstres que són tan adorables com terrorífics. Així com la decoració és espectacular, els plats no es queden enrere. Hi ha espaguetis que semblen l'arc de Sant Martí, plats que tenen paletes de pintors i tot és salses per menjar. Bé, de tot i més. Un altre tipus de cafès molt populars a Tòquio i al Japó en general són els anomenats Maid Café. Segur que heu vist alguna vegada les noies aquestes que van com de serventes amb aquest vestidet, amb aquestes faldilles i tal, a la porta d'uns establiments intentant que la gent entri. Doncs això serien els Maid Café. En aquests locals tampoc potser no s'ha d'esperar un menjar molt elaborat i coses molt delicatessen,
però sí que molts cops hi han espectacles de ball i cant. A part dels espectacles, aquestes noies també busquen la interacció amb el client. I moltes vegades, quan tu vas a demanar, doncs et fan cantar o et fan ballar mentre els hi dius allò que et vols prendre. Cal dir també un detall curiós, que és que aquestes noies que estan treballant com a serventes del local tenen un somni, i la majoria és que volen arribar a ser idols. Sembla ser que el pas previ a ser idols és passar una mica per aquesta etapa. Si en voleu saber més, us deixem un enllaç on parlem en profunditat sobre aquest tema. El següent cafè del que us parlarem és el Ninja Akasaka i, com podeu veure en el nom, va de ninjas la cosa. Aquest cafè està situat a la zona de Roppongi. Ja us podeu imaginar com és l'ambientació. Tot està ambientat amb el tema de ninjas. Els cambrers són ninjas, que un cop entres i et dirigeixen cap a la teva taula. Els plats, evidentment, també tenen noms curiosos, que fan referència a noms divertits relacionats amb els ninjas. Ja que no us imagineu quin tipus d'espectacles s'hi fan. Correcte, espectacles de ninjas. Oh, però és que a mi m'agraden més els samurais que els ninjas i clar, a mi els ninjas... No patiu, perquè també, igual que n'hi ha un de ninjas, doncs n'hi ha un de samurais. Aquest s'anomena Sengoku Buyuden i es pot trobar al barri de Shinjuku, concretament a Kabuki-cho. Però escolta, que dius, no, ni ninjas ni samurais. A mi el que m'agrada és el Japó modern, futurista, les coses més estrambòtiques encara. Doncs no patiu, perquè tenim el lloc perfecte per vosaltres. Parlarem de robots. Robots. El nom no és molt original. Estem davant del Robot Restaurant i ja us podeu imaginar el que us podeu trobar dins, però si no, us expliquem una miqueta. Un cop dins, què hi trobareu? Robots, llums, música electrònica, timbals, colors... Ara, això sí, prepareu la cartera. De cafès temàtics, al Japó n'hi ha una infinitat. Podríem estar així hores, però no ho farem. Simplement esmentarem alguns altres que ens semblen destacables i si voleu, si us agrada aquest vídeo, en futurs Descobrint Japó el repassarem. En podem trobar de temàtiques més concretes, com el Gundam Café o el Vampir Café. Fins i tot podem trobar-ne d'estudis de videojocs tan famosos com Capcom, el Capcom Bar, o Square Enix, l'Square Enix Café. Si no coneixeu els estudis, són, per dir-vos alguna cosa, el del Resident Evil i el del Final Fantasy. Fins i tot, també n'hi ha de sagues concretes com el Kirby Café. I vosaltres, coneixeu algun altre cafè temàtic? Heu estat en algun d'aquests? Us agrairíem molt que ho escrivíssiu en els comentaris. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, a l'Instagram i a Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó!